Si Catalunya ha de ser un estat independent, sí, clar, per suposat. Sí, Catalunya ha de ser un estat independent. Sí, sí, ha de ser un estat independent. Els països catalans han de ser un estat independent. Ho crec perquè ho sento i m'ho diu el cor i m'ho diu el cap, no? I tant, Catalunya ha de ser un estat independent. Sí, Catalunya ha de ser un estat independent. Sí, crec que Catalunya ha de ser un estat independent perquè ens fa falta i, a més, ens fa falta ja. Perquè no som com el resto d'Espanya, som diferents. Perquè som catalans, no som espanyols. Sí, Catalunya és un estat independent. Sí, senzillament per ser un país normal. Catalunya sense estat serà molt difícil que ens en sortim i és una necessitat absoluta que tenim com a país. Jo ho he cregut sempre i fa molts anys que ho espero. Crec que Catalunya ha de ser un estat independent perquè és un principi democràtic i els catalans tenim dret de decidir lliurement el nostre futur sense coaccions de l'estat francès i l'estat espanyol. Mira, estem casats amb una dona que no ens estima, ens cana i a sobre parla malament de nosaltres. Ens anem de separar. Estem tips d'Espanya i de que ens domini, de que domini a tothom. Si volem independència, ha de ser independència absoluta i lliures del tot com un país dins de la comunitat europea com un altre, amb els mateixos drets d'un altre país normal i corrent. Primerament, nosaltres no som espanyols i formant part de l'estat espanyol, la dignitat del poble català no pot avançar. Home, si Catalunya vol ser independent, necessàriament no ha de continuar dintre d'Espanya, per moltes raons, no? Tenim una història diferent que han defensat els nostres avantpassats i que nosaltres hem de continuar lluitant per aconseguir-ho. Amb aquests que es denominen veïns, jo crec que no. No hem d'anar a negociar res, s'ha demostrat que és negociable. Per molts motius. El primer motiu podria ser perfectament el motiu històric. Si la història ens empara, l'economia encara ens empara més, no? Per una raó cultural i lingüística, primerament. Per una raó econòmica d'expoliació que, per sort, ajuda a que molta gent que no entenien encara prou bé el fet nacional des del punt de vista cultural i lingüístic també s'afegeixin a la comprensió d'aquest fet des d'aquest altre punt de vista, que tenim una història de mil anys i que tenim tot el dret a figurar en el mapa d'Europa i en el mapa del món. Amb Espanya no hi guanyem res, això està comprovadíssim. Ja hi portem experiència de molts segles i no ens aporta absolutament res. Només cada vegada més problemes, cada vegada més crisi i cada vegada més incomprensió. Catalunya ha d'estar entre l'estat espanyol perquè ens han demostrat sobradament que no ens hi volen i l'única manera que ens hi volen és aniquilar la nostra cultura, la nostra llengua i la nostra identitat. Pels espanyols, el món es divideix en Espanya i l'estranger. Jo sóc de l'estranger. No. No vull pertany a Espanya, en res. La majoria, almenys crec jo, ens considerem catalans i quan no pertanys, no consideres que pertanys a un poble o a un país, el més lícit és poder separar-te. Pel mateix motiu que ha de ser independent, o sigui, per la repressió que estem rebent contínuament, i no ara, sinó estem parlant de segles. Nosaltres volem ser un país normal. Perquè, primer, perquè mai ens vam preguntar si volíem ser, i segon, perquè l'objectiu d'Espanya és assimilar el poble català, i per mantenir-nos com a poble, mantenir la nostra cultura i mantenir la nostra llengua, l'única sortida és la sobirania política, la independència. Per al problema de fons, que és un tema de colonialisme cultural i industrial des de l'estat espanyol. No crec que Catalunya pugui formar part d'Espanya perquè ens han demostrat al llarg de la història que l'única manera que ens volen és sent espanyols. A
avançar cap a la independència és posar-hi la nostra pedra cada dia, contribuir a la nostra manera, des del teixit associatiu, des de l'àmbit polític, des de la participació activa. D'aquesta manera, doncs, anant a Europa a demanar-ho. Com ho estem fent, tots units, sense partits polítics. La societat des de baix, empenyent amb força perquè els de davant ho facin. Es pot aconseguir amb el vot, es pot aconseguir amb l'esforç de tots els catalans que hi pensen com jo, amb l'esforç de totes les persones que no volen perdre les seus arrels. Això, sent constants amb la lluita. A partir del treball i la lluita des del poble, des de la base, des de la gent que s'ho creu realment, i mica en mica que tothom vagi veient que és una possibilitat certa i que ens anirà millor. Doncs hem d'avançar cap a la independència, per exemple, intentant que cada vegada més gent s'ho plantegi. I sobretot també explicar-ho molt a fora del país i a països europeus i a Estats Units, perquè al fin de comptes el que es necessita també són aliats. Que tota l'estructura social i fins i tot política s'ho cregui i n'estiguem convençuts. Tots els partits, siguin d'esquerra, siguin de dreta, es sentin catalans, anar tots a una i anar tots cap a Madrid per anunciar-los això, que volem ser independents. Que la gent entengui que Catalunya sola, sense Espanya, aniríem més bé i estaríem més bé, i a més podríem tenir una veu pròpia al món. Quan l'Assemblea Nacional estigui constituïda, hi haurà una eina útil per posar-nos mans a l'obra. Com es pot avançar cap a la independència? Els parlamentaris han de ser suficients per declarar la independència del Parlament de Catalunya com a representants nostres que som, i a partir d'aquí constitució i referèndum. Es pugui arribar a fer un referèndum i si sí, tingui una participació molt àmplia i la gent ho vegi clar. El referèndum el 2014 estaria bé perquè es compleixen 300 anys. El referèndum quan calgui, quan ho tinguem a punt i quan estiguem preparats, si és abans i si és després. I si és referèndum, i si és una altra via, tant és. Continuo creient que l'única solució és desvincular-los a Espanya. Aquesta solució, fins i tot pels que no són independentistes. Jo crec que deixant davant els polítics. Tenim a tothom en contra. Perquè Catalunya sigui independent, tenim a tothom en contra. Anant tots a la una és la manera d'avançar cap a la independència. I tant que sí, segur que ho aconseguirem. Bé, com que la cosa va tota molt a poc, i per fer-ho bé, doncs potser haurem d'esperar fins al 14, que jo ja no sé si seré, però, bueno, conto. Això em dona molta fe i aniré vivint per esperar això. Poder viure més del compte per poder veure això.